nosaltres, com no podia ser d'altra manera, donarem suport a la declaració institucional. Sí que ens agradaria que hi haguera un grup de treball previ la pròxima vegada per a preparar les declaracions institucionals, perquè és cert que s'ha presentat en poquet temps i no ha hagut tampoc molt de marge per a fer aportacions. Hem fet alguna correcció, ho agraïm a la regidora que ho hagi corregit, però sí que ens semblava que la declaració tenia alguna mancança, per exemple, en la part propositiva. Creiem que és fonamental tornar a reivindicar que s'aprova una llei trans i la llei LGTBI estatal, que ha sigut absolutament torpedejada per un moviment absolutament reaccionari de persones que s'han equivocat d'enemic i que pensen que el col·lectiu LGTBI és enemic de la igualtat del feminisme. El col·lectiu LGTBI ha sigut sempre aliat del feminisme i de les transformacions a favor de la igualtat. I en aquest sentit, nosaltres creiem que s'ha de reclamar. De fet, la llei trans, una de les coses que recupera és aquest dret a les persones i a les dones trans, bisexuals, lesbianes, a poder accedir a tècniques de reproducció assistida que des de fa 8 anys que no tenen accés per part del Sistema Nacional de Salut. Almenys no està garantit en totes les comunitats autònomes. Esta llei ve a garantir aquest dret. I és una aposta, entre altres molts aspectes, d'aquesta llei que demostra que el col·lectiu LGTBI va a favor sempre de la igualtat i de la lluita feminista. Ja no parle de la despatologització que ve reclamant la ONU des de fa anys i des de l'àmbit internacional, que ja s'ha demostrat que totes les tècniques que ara mateix s'estan aplicant, que estem seient a persones, a interrogatoris, preguntant-li si li agraden les nines o si juga al valor i en funció d'això considerem que és un home o és una dona, això està absolutament desfasat i ara mateix s'està fent i és absolutament vergonyós. Aquest procés al qual s'està sometent a la gent. Per tant, creiem que és crucial demanar-ho. Nosaltres aprofitem que tenim una veu en aquest plenari per a reivindicar-ho des d'ací. Pensem que la declaració institucional hauria d'incorporar aquesta reclamació. De la lectura realment del cos de la declaració s'entén que està a favor d'això i que vol reivindicar això, però nosaltres volem aprofitar avui per a reivindicar aquesta llei que és necessària, que ara mateix s'està sometent a una part de la població xicoteta, però que és igual de ciutadà i ciutadana que la resta de la població espanyola i que mereix un tracte digne i que mereix el reconeixement dels seus drets, que és un dret tan bàsic com el d'existir i ser el que cadascú és. Per tant, nosaltres votarem a favor, fem aquesta reclamació i agraïm tota la faena que s'està fent per part de la regidoria i l'aposta per aquest municipi per a la igualtat. Gràcies.